En Cultura Catalunya es representen més de 30 passions diferents, algunes de les quals es remunten al segle XV, on s'hi barreja la vanguarda i la tradició amb grans espectacles en escenaris teatrals. Ara sis d'elles s'han federat per tal de defensar i promoure aquestes representacions. Les passions de Cervera, Esparreguera, Molins de Rei, Olesa de Montserrat, Ulldecona i Vilalba dels Arcs són les que s'han unit per promocionar aquesta tradició de cara a la Setmana Santa. Vilalba ha acollit la presentació de la federació on es van donar a conèixer els objectius: defensar aquestes representacions tradicionals del nostre país i promoure la cultura teatral durant la Setmana Santa. La junta directiva variarà cada dos anys i de la mateixa manera la presidència per part de les passions federades. Bàsicament és aconseguir mantenir aquesta tradició de tants segles que són les passions a Catalunya, un fet que va més enllà del teatre i de la religió, sinó que s'entronca amb la cohesió social de les seves poblacions, del treball en equip, l'associacionisme i, en definitiva, la millora i la projecció cultural dels pobles catalans. Catalunya és un país petitet, però que tenim de tot. Si no estem agermanats i no ens unim, podem fer coses, però clar, no arribem a l'abast que realment necessites amb aquest tipus d'entitats.